Sóc en Marvin la guineu. Ja, vine cap aquí. Maleït. De l'experiència m'emporto voler fer-ne més. O sigui, és com que m'ha ficat el cuquet. I ens van proposar i van dir, ens van tirar de cap a la piscina. La festa per què? Pel TV3 surt només el central, però és que a qualsevol racó on vagis de Catalunya tothom té el seu accent. Que el correcte, que el que funciona és el central, el de TV3, el que sona a tot arreu, i el lleidatà, doncs que no, no? I també van fer el plantejament de dir, bueno, també és català correcte, no? També, per què no? La riquesa cultural, lingüística. Ell és la guineu, que com és més exterior, i jo sóc una ratolineta que viu en un graner. Llavors, com que dintre del context del bosc també pot estar justificat que tinguin un altre accent. Aquest és el personatge que dobla el Ferran. Sí, aquests són els personatges còmics, els cuiners, que fan unes galetes que els hi surten malament, que en lloc de ficar sucre fiquen pebre. Tens amb un faristol, tens el guió, i tu has d'anar parlant, anar llegint a mesura que obre la boca el teu personatge, al moment exacte el minut 24 és quan obre la boca, doncs has d'anar parlant. Clar, és com aquí la llegenda de Sant Jordi, per exemple, per dir d'alguna manera, no? El patufet. Exacte. Tots els nens canten les cançons, això inicialment va ser un conte radiofònic. És que no sé si ho podem dir. Sí, fan com una llei, els habitants del bosc. Per regular... I diuen d'això, que no es poden menjar els uns als altres. I ara què menjaré jo? Sí. Doncs pots menjar amanida, pastanagues, sí, amanida pastanagues. Vale, gràcies, no? I aquí comença una mica el conflicte amb la guineu.